comunicat que hem fet per Meridiana per demà, 17 d'agost, dels atemptats de Barcelona, Cambrils, tot encastat o en col·laboració, com sabeu tothom, de l'Estat espanyol, cosa que encara no s'ha pogut veure perquè no, evidentment no volen, no? Llavors volem donar un suport, un recolzament a totes les víctimes i a tota la gent que està patint aquesta injustícia. Llavors, es diu 17A, Meridiana, ni oblidem ni perdonem. Entre el 17 i el 18 d'agost del 2017, un gran núvol fosc i cruel va entrar a les vides de 16 persones i tot el seu voltant, arrasant els cors de totes les persones de Catalunya. Morts injustificables, aleatòries i sense cap mena de compassió, homes, dones i nens. Famílies innocents que aquell dia es van aixecar com qualsevol de nosaltres i que mai haguessin pensat el que li anava a passar. N'hi ha que pensen que per política, religió, etc., la vida humana no val més, no val res, i que els medis justifiquen les causes. Cada cop hi ha més deshumanització, menys compassió i empatia en aquest món. N'hi ha que en pensen que els culpables d'aquesta massacre no són conscients del dolor diari de totes aquestes famílies. I hi ha que pensen que els fets són exactament això, per fer tot aquest mal. L'odi és la gran pandèmia d'aquest món, d'ençà que és món. I mentre no siguem capaços de combatre'l, estarem perduts com a humanitat. Des de Meridiana Resisteix, com cada any, volem exigir responsabilitats a tots aquells que van participar perquè aquest acte aterridor es pogués portar a terme. Tots i cadascun d'ells, des que va portar la furgoneta, motivat per una religió extrema, fins a aquells que des dels seus despatxos van permetre que passés per poder frenar el que ells anomenaven aquells que quieren romper Espanya. Tots són culpables i tots haurien de pagar amb la pena més gran que es pogués aplicar. Ja fa 6 anys i molts dels partits polítics, per no dir quasi tots, no només no fan res per aclarir-ho, sinó que a sobre intenten boicotejar perquè no hi hagi una comissió d'investigació adient, transparent, per assenyalar, jutjar i castigar tots aquells que van fer possible la massacre. Han faltat el respecte a totes aquelles víctimes de l'atemptat i han augmentat l'angoixa del pare del nostre Xavi, que porta tot aquest temps lluitant per fer justícia al seu fill. Fent anàlisis de tota la situació, ens fem creus de pensar que qui va ser més monstruós, si l'assassí que va atropellar Barcelona i Cambrils i va matar en Pau, o les ments perverses que ho van permetre. Des del nostre col·lectiu volem recordar totes les víctimes assassinades per un acte terrorista amb el beneplàcit de l'Estat espanyol. Continuem lluitant com puguem perquè això no quedi mal oblit. Criminals, ni oblit ni perdó. Bravo!